Necesito hablar con Rafael Vasco. Molt bona nit. Expresar-los l'alegria i la satisfacció de compartir en tots vostès este acte. Dir-los que a partir d'este moment les intervencions van a ser de 5 minuts com a màxim, per tant que estiguen vostès tranquils perquè no anem a cansar-los expressant-los o explicant-los els programes que tenim tots en el cap. I a més que seria una pretensió, jo crec, equívoca per part meua, intentar en estos minuts poder-los explicar totes les coses que ens ocorreixen i tot allò per lo que hem estat treballant durant uns mesos intentant arreplegar uns desitjos que creguem que estan perfectament connectats en el nostre poble. La presència de tots vostès ací i la presència tan qualificant de representacions institucionals, econòmiques, socials i culturals de la societat valenciana avui ací ens fa també el que puguem dedicar aquests minuts a dir-los que no fan falta moltes explicacions perquè comprenguen vostès el sentit del per què naix Convergència Democràtica Valenciana. Convergència Democràtica Valenciana vol ser un punt d'encontre de totes aquelles persones, de tots aquells col·lectius, de totes aquelles institucions que reclamen defensar els interessos de la comunitat valenciana, defensar els interessos de la societat valenciana i, per damunt de totes les coses, intentar una interlocució política que faci possible que el dret integral valencià tinga el recolzament, tinga la interlocució política, tinga el pes específic que avui es necessita en el context de l'estat espanyol i també del context europeu. Hem nascut plens de problemes, tenim per davant moltes incerteses que anar despejant a poc, però vull transmitir-los a vostès que la voluntat de Convergència Democràtica Valenciana, la voluntat de voler representar i de poder representar els interessos de tota la societat valenciana va a dur-se a terme per damunt de qualsevol altres consideracions. Avui estem donant un exemple, no solament de la presència de tots vostès així, que representen sectors i segments molt diversos d'aquesta pluralitat i d'aquesta diversitat que representa la societat valenciana, sinó també tenen que saber vostès que les forces i les representacions que avui n'hi ha en Convergència Democràtica Valenciana representen un espectre lo suficientment ample com per saber que tenim que administrar la diversitat, el pluralisme, la tolerància i la democràcia d'una forma inequívoca. Volem fer-los arribar a vostès que no anem a tornar a caure en els errors històrics en què hem caigut moltes vegades de propiciar divisions alrededor de qüestions que se poden discutir, consensuar i arribar a acords. Creguem que això ha sigut el que ha dut aquesta societat avui estiga marginant, estiga dirigit des de sucursalismes polítics que no acaben de defensar i de solucionar els problemes greus que té aquesta societat, i volem transmitir-los un missatge de confiança, que no solament un missatge de confiança en el que volem expressar-los aquesta determinació política de renovar l'ideari de lo que ha sigut el moviment valencianista, d'ocupar l'espai del valencianisme polític en l'orgull que com a poble ens correspon i en la entitat que anem a aconseguir d'interlocució política, sinó que volem demanar-los algo més, que la presència de tots vostès així no siga una presència testimonial que valorem també en el que val, sinó que siga una presència que ens acompanye criticant-nos aquelles coses en què s'equivoquem, intentant aportar solucions a aquells que els tinguen, intentant saber que avui ja no valen els models polítics que estem vivint perquè formen part del segle passat i que és molt convenient aportar innovacions, tolerància, esperit d'innovació en la política, noves fórmules de participar en la política, abandonar la delegació i aconseguir una major participació, acabar en l'escepticisme i generar una nova il·lusió perquè aquest poble pugui recuperar les seves quotes de sobirania i d'orgull que com a poble ha de tindre, i això no podem fer-ho sense comptar en el respaldo de la societat civil que vostè representa. No